en Paula. Paula es... Es la companya de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No te flipes, que continúe siguiendo mon pare. Caixa Ontinyent patrocina este informativo. Gandia li presenta els deures al nou director de pesca de la Generalitat. Tot llest per al Festival Mediterrània, del 14 al 17 d'agost. En una de les seues primeres visites a ports de la Comunitat Valenciana, ha acudit avui al de Gandia el nou director general de pesca de la Generalitat, un càrrec que recau en Miguel Castell, antic patró major de la confraria de Peníscola. Castell s'ha mostrat receptiu davant les demandes del sector, al mateix temps que no ha rebutjat el desenvolupament de l'aqüicultura com una fórmula complementària per a disposar de productes de la mar. Nosaltres, el sector de la pesca, ara que hi ha agafat el timó d'ací, el que anem a treballar és per potenciar el sector este que vaiga més, l'aqüicultura, la pesca, el trasmall, el palangre, el terco, tot. Jo he vingut ací per potenciar i portar-lo tot a bon rumbo, el que faig que falta. L'alcaldessa accidental de Gandia, Alicia Izquierdo, donava la benvinguda al nou càrrec autonòmic dependent de la Generalitat. La nacionalista recordava que la conselleria desenvoluparà el nou projecte del Centre Integral d'FP de Gandia, del qual, per desgràcia, ha caigut els estudis relacionats amb la família de la pesca. Un poc també el malestar que hem tingut amb l'eliminació dels mòduls marítim-pesquers d'esta proposta del nou UFP a Gandia i fer-li també traslladar-li perquè pensem que és important de cara també, ell ho comentava, jo crec que és cert, al relleu generacional i a la importància que hi hagi a professionals en el sector de la mar i tenir una conversa, jo crec que, pues, amable i tranquil·la i la veritat, jo crec que un poc, pues, es deixa idea de poder juntar un poc, ficar damunt de la taula quines són les idees que tenim, la problemàtica i buscar solució entre tots i tots. Pel que fa al president de la confraria de pescadors de Grau de Gandia, Domingo Ciurana, acudia d'anfitrió a la cita. Sense pèls en la llengua, Ciurana es lamentava de la situació que viu el sector i de la falta de relleu generacional. Complicada, eh? Complicada perquè aquí no n'hi ha. No és aquí en este port, és a tots els ports. I te'n vas al nord tampoc n'hi ha. Jo crec que ho fan un poc massa difícil. Tendrien que donar un temps perquè el president, el patró de la embarcació, el donés. Una vegada ha anat a la mar i ha estat dos mesos que faig un concilio, però un concilio que pugui anar a la mar i estudiar, com fem antes totes les cofradies. Malgrat la calor que ajuda a la proliferació de les meduses, el ben cert és que enguany no s'ha produït una presència massiva d'estos animals a la Safor. Mentre en altres temporades turístiques gairebé eren una plaga, enguany els corrents marins els han acostat al litoral de Xàbia o Dénia, però pràcticament no s'han vist en les nostres costes. Com explica el secretari de la Confraria de Pescadors de Grau de Gandia, Enrique Ferrer, esta és la raó per la qual enguany no s'està prestant el servei de neteja i prevenció d'entrada de meduses a la platja de Gandia. Per cert, després de l'anunci de que la Generalitat compensarà el sector pesquer per l'augment del preu del gasoil derivat de la guerra d'Ucraïna, Ferrer ha apuntat que aquesta mesura només és vàlida per a alguns pescadors que els faltaven cobraments pendents. La cinquena edició del Mediterrània Dual Fest arriba la setmana que ve i per això ja s'ha presentat a l'Ajuntament de Gandia per part de la regidora de Turisme, Balbina Cendra, i l'organitzador del festival, Alfred Sáez. Aquesta nova edició tindrà lloc del 14 al 17 d'agost al Parc Ausias Mar de Gandia, el conegut com Parc de la Festa, i l'esdeveniment té la singularitat de juntar el Festival de Música Indie Pop amb el caràcter popular de la festa, incloent actuacions obertes dins de la ciutat o activitats infantils i inclusives. Més que un festival a l'ús, és un festival que aúna moltes coses. No és un festival que sols dinamitza el comerç, que també dinamitza el turisme, que dinamitza la gastronomia de la ciutat, que mou tot l'allotjament i genera economia al seu voltant, sinó que també podríem dir que és una iniciativa social, social perquè també treballa la infància, la inclusió i moltíssims temes, el que la gent tinga un comboi i la nostra societat tinga aquest comboi.
En cuanto al cartell del propi festival, que contempla 18 actuacions al parc de la festa, 25 si tenim en compte els altres espais, Sáez ha destacat el caràcter intergeneracional amb artistes i grups consagrats i de llarga trajectòria com Iván Ferreiro, Amaral o Rosalén, també Art de Bogotà, que repeteix en el seu moment més fort, Viva Suècia, que farà l'únic concert a València, o l'última actuació de la gira de comiat dels gandians Ciudad Jara. Referim-nos als grups que portem este any, pues intentem pues, que siga lo millor del gènere musical que apostem i sobretot pues, tenim un marge per a que gent més jove, gent un poc més major pugui disfrutar dels concerts. Tenim a Iván Ferreiro que porta tota la vida seguint dels millors en este gènere musical. Després, com ha dit ella, ja en Mediterrània al carrer estarà Nebulosa, també una gandiana com Claire, que és una artista emergent, que també anem a apostar per ella. Després en el mateix recinte també està pegant molt bé Neverland Bari, i després pues, ara mateix el número uno, per lo menos per a mi, jo crec que per a molta gent, Art de Bogotà, pues, tornar-lo a repetir en el seu moment més fort, pues, és una aposta molt, molt bona. Les invitacions de les persones empadronades a tavernes per al concert de festes de l'Oreja de Van Gogh es repartiran del 19 al 23 i del 26 al 30 d'agost. L'Ajuntament Baller, que ja va anunciar la gratuïtat de l'actuació de Grup Donostiarra per als veïns empadronats, ha detallat el procediment per a recollir aquestes invitacions. D'esta manera, els empadronats que vulguin una invitació per al concert del proper 13 de setembre hauran d'acudir estos dies a l'oficina de turisme de la localitat, situada en la plaça Escriptor Rafael Xirbes, al costat mateix de la Casa de Cultura, en horari de 9 a 14 hores i de 17 a 9.30 hores. Totes les persones que acudisguen per a la invitació hauran de presentar el DNI original i els funcionaris verificaran les dades personals en el padró per a garantir així el seu empadronament en la localitat. Per cada carnet d'identitat presentat es lliurarà una invitació nominativa que portarà el número de DNI perquè siga intransferible a una altra persona. En l'accés al concert serà obligatori presentar juntament a la invitació el document nacional d'identitat. L'alcaldessa de Tavernes de la Valldigna, Lara Romero, ha passat pels micròfons de Hoy por Hoy Gandia per a no parlar de política ni d'iniciatives del seu consistori, sinó per a que la coneguem un poc millor a nivell personal. Amant de la lectura per devoció i per professió, Lara Romero és una enamorada de la seva terra, Tavernes de la Valldigna, per tot el que ella ofereix, la mar, on ha estiuejat des de xicoteta, i la muntanya, on s'escapa cada vegada que té temps lliure. Molt familiar, la seva millor amiga era sa mare. L'alcaldessa Ballera s'emociona en recordar-la per ser la referent que li va ensenyar que l'important en la vida no és el material, sinó allò que hereta dels seus pares, com és l'amor per una família unida. Jo porto a ma mare sempre present i per ella i per a ella pues, crec que al final és a cada passa que pegue en la seva memòria i sobretot per l'esforç que ella va fer per a que jo a dia d'avui fora la persona que sóc. Ma mare netejava en l'ambulatori del poble i sempre em deia, mira Lara, no el quedes mai en lo material, perquè el que anem a deixar-te ton pare i jo és l'herència que sempre vas a dur damunt i són els teus estudis i l'amor de la família unida que som. Bon estudiant, sobretot en l'època universitària, on va accedir al que realment li agradava, la filologia anglesa, Lara Romero es considera una persona molt, molt feliç i molt afortunada, amb les preocupacions pròpies tant de la vida laboral com personal, però que no impedeixen que es desperte cada dia donant gràcies. Venida a casa, pequeña. Frutas Amador patrocina els esports.
Seguim sense ningun tipus d'informació per part del Club de Futbol Gandia. A poques hores per a que finalitzi el plaç d'acceptació per part de la Real Federació Espanyola de Futbol dels equips que competiran la propera temporada en tercera ref, l'entitat blanquiblava continua sense resoldre els seus problemes, ni d'avals ni de deutes, que són molts. Ahir van eixir dues circulars, una per part de l'Associació de Futbolistes Espanyols, la AFE, on confirmaven que el Club de Futbol Gandia continua en la llista negra de morosos amb els seus jugadors. Continua el deute amb una plantilla que ho va donar completament tot setmana rere setmana i que va lluitar fins a l'últim minut per a clavar-se en la promoció d'ascens a segona ref. Vergonyós, la veritat. Per sort, la majoria de jugadors ja estaran començant les diferents pretemporades amb nous contractes reals en les noves propostes esportives que tenen en esta temporada 24-25. I també una segona circular, la número 13 de la REF, on continuen apareixent els clubs que sí que compleixen amb la documentació necessària per estar en tercera i on, com era d'esperar, no està el Club de Futbol Gandia. Poques hores, en agost, ja saben el que va dir Traver, fa just un any, l'agost de 2023, i molt mala olor per la situació. Una qüestió, de nou, lamentable. Frutas Amador patrocina els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.